partir de primers de gener, la Diputació de Castelló va ficar un autobús diari de gent pujant a les seus de Culla i de Catí, de tots els municipis més importants, amb més població de la província, perquè entenem que la millor forma d'enamorar la gent és fer-la vindre i provocar que la gent vinga i que s'impliqui. I aquesta és la millor manera de que en el boca a boca s'aconseguís que més difusió i que si entre setmana un visita, el més probable és que acabi tentant a la família per a tornar a repetir visita en cap de setmana.